va dir que es feia aquesta manifestació, el meu cor me va dir hi he d'anar. La mostra de solidaritat extrema del poble català davant aquests fets i bueno, que s'ha de lluitar contra el feixisme, sigui del tipus que sigui. Davant de situacions aquestes hauríem de sortir al carrer i davant d'altres situacions també hem de sortir al carrer, i això és molt important. I ser solidària, no? Encara que sigui amb la nostra presència, avui estar aquí i recordar a tothom que encara està hospitalitzat i esperem que n'hagi cap més molt. Hi havia petits altars a diferents llocs on havien mort cada una de les diferents persones i m'ha xocat molt el silenci que hi havia a la Rambla. Quan he arribat allà a la Rambla i he vist tota aquella quantitat de flors i de penyores que deixava la gent, doncs m'ha emocionat molt, la veritat. Que hi ha silencis que parlen molt. Que m'ha impactat molt el que la gent jove, que eren aquells dels globus que ficàvem l'espat i bueno, que anaven tots ballant i tots eren de diferents nacionalitats. I això, doncs, bueno, vulguis o no, doncs, penses que és gent jove i que volen un món millor, que és el que ens toca deixar-los nosaltres. Molta gent diferent, molt barrejada, però en els moments claus de la manifestació també hi ha hagut un silenci de respecte que no he vist mai en altres manifestacions i també ha sigut bastant impactant. Tota la gent que anava passant per allà, de totes les religions, perquè també hem vist molts diguem, musulmans, no? Vull dir, ells amb les seves pancartes, està bé, jo crec que ha estat francament bé. La manifestació ha estat preciosa, amb tantíssima gent, de tots els colors, tots junts, famílies senceres, i no sé, tots amb la mateixa emoció, tots amb un cant únic per la pau. I que tenim que ser forts i tirar cap endavant, que ells no podran amb nosaltres, sigui on sigui les ferides i les armes, no podran amb nosaltres. Estic molt contenta d'haver vingut i penso que si això ha de servir perquè realment hi hagi un món millor, en pau, doncs ha valgut la pena realment.